Demà s'han de celebrar a les escoles d'educació general bàsica les eleccions dels representants dels alumnes en el Consell Escolar. L'Escola Dolors Granés de Cardedeu s'ha posat en contacte amb nosaltres per proposar-nos si des de Televisió Cardedeu podíem ajudar els alumnes, els candidats en aquestes eleccions al Consell Escolar, a presentar-se en els seus companys. Els hem anat a gravar i tot seguit us presentarem un vídeo en el que una vintena de candidats d'edats compreses entre 11 i 14 anys, alumnes de 6è, 7è, 8è de GB, es presentaran en els seus companys. D'aquesta vintena d'alumnes, només en podran sortir escollits dos. She was afraid to come out of the locker. She was as nervous as she could be. She was afraid to come out of the locker. She was afraid that somebody would say. Ei, hola! Com veieu, estem aquí per informar-vos de com van les nostres propostes, perquè ja sabeu que demà dimarts es faran les votacions, oi? Primer, començarem a dir els nostres noms. Soc la Bea Benítez i la meva companya es diu Anna Martínez. Ens presentem perquè ens agradaria ser del Consell Escolar. Les nostres propostes, entre altres, són treure-li a l'Ajuntament tots els calés que facin falta per al problema, com tots sabeu, de les llums de la pissarra. Les taules de ping-pong estan fetes malbé i molts de nosaltres... Què passa? Us creiem. Us queixeu. Us queixeu. Com molts de vosaltres sabeu, també, els professors no deixen menjar xiclet a classe i per això, com jo sóc una d'elles que menja el xiclet i sempre me'l fan tirar, farem com dia a la setmana puguem menjar. Si vols que la sala d'actes estigui amb el material necessari, no dubtis en votar a la meva companya i a mi. Ja saps, si vols que tot això i més es compleixi, no dubtis més. Vota'ns i no te'n penediràs. Moltes gràcies. Molt atentament, Anna i Bea. Hola, em dic Jaume Sorribas Rodenes. I jo em dic Enric Fuentes Álvarez. Tenim unes quantes propostes que us agradaran. La primera és fer 5 minuts de descans en cada classe. La segona, tenir una paret per als grafitis guais. La tercera, que posin abets alts per tapar la lambrada. Que ens deixin jugar a futbol, tindré en compte. Fer més temps d'entrenaments a llocs esportius. Que posin d'una vegada un fluorescent a sobre la pissarra i a sobre. Fer el pàrquing de bicis més petit perquè no l'utilitzen gaire. Fer més treballs i murals per penjar-los als passadissos. Fer més excursions guais i entretenides. Tornar a fer les mateixes festes de l'any passat, la castanyada, etc. Vota'ns si no t'arrepentiràs. Jaume i Quique. Hola, amics. Tenim que dir-vos les nostres propostes. Que respectin millor les hores de pati. Que deixin jugar a futbol. Organitzar un torneig d'esports. Que posin llums a les pissarres. Que posin persianes. Que posin les taules noves i més altes. Que obrin les portes de l'escola per no tindre que esperar fora perquè plou i fa fred. Quan plogui, sortir puntuals per al tràfic. Millor relació entre els alumnes i el professor quan la majoria dels alumnes tinguin problemes amb algun professor, sol·licitem exercir els nostres drets per la solució del problema. Tenim més propostes. Voteu-nos, no te'n penediràs. Jesús Castaño i Fernando Funes. Ja està. Hola, em dic Nazaret Murcia Reyes i tinc 12 anys i vaig a 7è. I em vull presentar per la campanya del Consell Escolar. Hola, jo em dic Jessica, tinc 12 anys, vaig a 7è curs i em volia presentar per al Consell Escolar. Ens agradaria que ens votéssiu perquè tenim propostes com... Va? Que donin més classes d'ordinador. Que deixin patinar la pista que han fet nova de handball. Que el servei de neteja, que ho deixi tot més net perquè alguns nens es queixen que deixen les coses brutes. Que no manin més del 6% de deures. Que posin canastes a la pista nova d'en Vol. Ens agradaria que ens votéssiu. Voteu-nos. Hola, som el Diego i Javi. Nos presentamos a candidatos porque somos los más guapos.
Vota-nos. Tenim propostes. Tenir l'escola més neta. Augmentar els dies de colònia, sobretot els de fin de curs. Per cada tema que fem, per cada tema que fem alguna assignatura, fer una excursió. Intentem fer un torneig de futbol masculí i un altre de futbol femení. I que portin material nou. Adeu. Hola. Som unes de les candidates que ens presentem pel Consell Escolar. Ens diem Ingrid Roca i Verònica Soto i ara direm unes quantes propostes. Ja que hi ha un taller de fusteria, intentar fer prestatges o algun moble per deixar els llibres de l'escola perquè els nens no vagin tan carregats amunt i avall. Intentar que l'escola i l'Ajuntament posin joms a dalt de la pissarra o al sostre perquè hi hagi millor visibilitat. Que a més de posar una tovallola, posin una màquina aixugamans per cada lavabo. Que posin junts en els lavabos perquè no s'hi veu gens. Que les persones de neteja netegin una mica més els lavabos i les taules. Bé, ja ens hem presentat. Esperem els vostres vots. Moltes gràcies. Adéu, fins una altra. Ets un dels que creu que l'escola és un avorriment? Creus que mai canviaràs d'idea? Vota'ns, et faré canviar. Som Laura i Elisabet. Vols saber més? Doncs escolta les nostres propostes. Que hi hagi una classe de la setmana amb ordinadors. Proposar a nosaltres les classes d'educació física. Que buidin els containers de paper reciclat més sovint. Que deixin jugar a futbol a l'hora del pati. Fer que a la biblioteca hi hagi silenci perquè si no no es pot estudiar bé. Posar més taules de ping-pong. Fer la tutoria més llarga, com d'una hora i mitja. Que posin xarxes a les porteries i a la xarxa de voleibol. Vota Laura i Elisabet Larios. Si no les votes, l'escola es destruirà. Què? Estàs ben convençut? Doncs vota'ns. Hola de nou. Et donem unes quantes propostes més. Tancar totes les classes amb clau perquè no passin desastres. Que els professors expliquin millor les coses. Que faci l'agenda escolar més original. Que canviï la reixa que envolta l'escola perquè està molt rovellada. Vota'ns i farem tot el que puguem per l'escola. Laura i Elisabet, les millors representants de l'escola Graners. Hola, em dic Maite Márquez i em vull presentar al Consell Escolar amb el meu company Jonathan Garrido. Tenim moltes coses pensades per canviar aquesta escola i ara també volem fer que per tots aquests dies de la setmana aquesta de la solidaritat doncs guanyar més diners per al de Bòsnia. Ja. Vols una escola millor? Sí? Doncs vota Marta Serra i Isabel Pitera. Tenim unes propostes. Que si guanyem les eleccions. Que esperem que es compleixin. Som Marta Serra i Isabel Pitera i volem que ens votem. Propostes per una escola millor. Treure les rodes del pati perquè els nois i noies que les tiren poden fer mal a algú. Es falta una part del pati. A l'hora del menjador organitzar més jocs, més tallers o més pel·lícules, perquè hi ha gent que sap res. Separar el pati dels petits amb els dels grans, perquè els petits els queixen que els fem mal. Pedres noves per totes les classes, perquè les tardes estan molt guixades. Posar llums a les pissarres, perquè des d'alguns jocs no es veu bé les pissarres. Fer més excursions a més... Fer més escolanies a més dies o hi ha més excursions. Posar més fluorescents a les classes perquè no hi ha prou llum. Tapar les reixes amb els gustos. Que no treguin les festes que feien altres anys perquè trauran la tradició i, a més, són molt divertides. Posar la sirena a l'altre cantó del pati, perquè els que estan a l'ombra no senten la sirena. Que posin rellotges a cada classe. Que posin xarxes a les porteries, perquè si xuten molt fort poden fer mal a algú. Tenim més propostes. Tapa la pista de camp molt per sobre per als que facin patinatge puguin patinar quan plou. Posar sirena a totes les classes. Pintar les classes per dins perquè estan molt malament. Que buidin més sovint les containers de papers. Hola, em dic Sergi Brutau Vila i Gina Menjardi Closelles Llivin ens presentem pel Consell Escolar. Una de les dues propostes que hem pensat és posar valles a la pista nova, ja que si un xut va desviat pot fer mal a algun nen. I l'altra seria de fer pagar 5 o 10 duros per cada un dels nens que tiri un paper a terra. I aquests diners serien per fer una festa al final de curs o, si no, per la Setmana de la Solidaritat. Aquestes són les nostres dues propostes per un futur de l'escola millor. Vota'ns!
Hola, em dic Neus, em presento al Consell Escolar. Intentaré fer totes les vostres propostes que vosaltres em digueu. Sisplau, voteu-me. Hola, em dic Marta, em presento al Consell Escolar i vull millorar l'escola. Si esteu d'acord amb mi, voteu-me. Gràcies. Hola, em dic Laura. Em presento al Consell Escolar i si voleu una escola millor, voteu-me. Gràcies. Ja. Hola, em dic Sílvia. Em presento al Consell Escolar. Si voleu una escola millor, voteu-me. Gràcies. Hola, em dic Anna. Si voleu portar les vostres idees cap al Consell Escolar per una escola millor o qualsevol altra cosa, voteu-me. Gràcies. Tu dices la otra. Vale. Va. Ara direm dues propostes. Que no es manista els deures pel cap de setmana. I l'altra és que hi hagi més sortides, més excursions. Hola, com abans us he dit, em dic Laura i una de les meves propostes és que hi hagi un dia de la setmana per cada curs per jugar tant com futbol com a bàsquet. Hola, una altra vegada, sóc la Sílvia i la meva proposta és que ens juguem el professor d'anglès no es basi. Gràcies. Hola, com dic Anna, si voleu qualsevol cosa per a una escola millor, com per exemple que hi hagi més jocs a l'hora del pati o qualsevol altra cosa, voteu-me. Gràcies.